El somni americà, dues paraules que tothom ha escoltat alguna vegada en la seva vida i que està ben present en el nostre imaginari col·lectiu. D'entre els milions de valencians que ja no viuen i dels que estan entre nosaltres, n'hi ha uns quants que, de manera decidida, ho han deixat tota la terreta per travessar el toll d'Atlàntic i aterrar en el continent americà. Intervenció 1. Rafael Guastavino Moreno no fou un arquitecte molt important per a la ciutat de Nova York. Importà idees arquitectòniques mediterrànies mil·lenàries a edificis importants de la ciutat. Fins fa ben poc, Guastavino Moreno ha estat un desconegut per als valencians, però ara és gaire impossible no pensar en ell en veure i visitar la Grand Central Station o anar pel metro de City Hall. Es formà a Barcelona i amb 40 anys decidí emigrar als Estats Units per a desenvolupar la seva carrera d'arquitecte. La productora valenciana Endora Producciones s'ha encarregat de treure'l de l'anonimat. L'empresa audiovisual estrenà un documental sobre la vida i obra de Rafael Guastavino per a la sèrie Imprescindibles de la 2 de Televisió Espanyola. S'hi conta que Guastavino marcà tota una època arquitectònica als Estats Units i, sense parlar anglès, aconseguí fer la seva primera construcció a Boston, Massachusetts. Guastavino és conegut com l'arquitecte de Nova York i els experts en l'arquitectura asseguren que no hi ha figura com ell en tota la història contemporània. El qualifiquen com el millor arquitecte que han pogut tindre els americans. Assentar les bases de la identitat arquitectònica pública dels Estats Units. De fet, Guastavino patentà la volta guastavina i, per això, constituí la Guastavino Fehrenhof Construction Company. Intervenció 2. En qüestió d'un any, a la jove d'Altea, la Marina Baixa, Gala Caldirola, li ha canviat la vida. S'ha convertit en tota una celebritat a Xile. 5 anys abans ja va eixir al programa de Cites Televisió de l'estat espanyol. Malauradament, a l'estiu del 2012, mentre estava participant en un programa de Telecinco i amb només 19 anys, va patir un accident de trànsit. Va sorgir parapetada per la finestra del cotxe. L'accident quasi li costà la vida i va haver de sotmetre's a intervencions quirúrgiques. El 2012 fou un abans i un després per a ella. Feu un canvi de mentalitat radical. De jove postadolescent, coqueta i rebel, a jove adulta positiva i tranquil·la. El 2015 la seva vida tornà a fer un tomb, però estava volta per a la veu. La varen telefonar d'una productora xilena per a participar a un reality de sitges del canal privat Mega. A partir de l'aparició en el programa llatinoamericà en el qual quedà finalista, la seva fama ha passat de nacional a internacional. No és coneguda només a Xile, sinó també a la resta dels països hispanoparlants. De relacions públiques de discoteques madrilenyes ha passat a dedicar-se a ser només ella, com a veritable protagonista. Després del punt d'inflexió a la d'Altea, no han parat de ploure-li ofertes televisives, publicitàries i d'altres índoles. De no fer servir el seu compte d'Instagram a que supera el 1.000.000 de seguidors i seguidores. La xarxa social pot ser, de fet, un diari gràfic de la seva història llatinoamericana. La seva candidatura a regina en el festival social més important de Xile, Viña del Mar 2017, la victòria al Benetton del programa anual Teletón, videoclips, anuncis, col·laboradora de la televisió i, darrerament, el capítol de vida en el qual ha conegut a la seva actual parella, el futbolista xilè Mauricio Isla. Intervenció 3. La valenciana Gemma Marí
és una jove de 30 anys que va haver de marxar als Estats Units per a complir el seu somni de ser actriu i ballarina. L'any 2013, Marín feu la decisió de marxar a viure a Los Angeles. Vaig vindre a Los Angeles amb 187 euros i 23 cèntims. No tenia bitllet de tornada ni cap ajuda econòmica i pràcticament no coneixia ningú. El primer any vaig plorar molt. Menjava diari pasta amb formatge. Alguna cosa dins de mi em deia: has de ser valenta, aguanta. A poc vaig trobar la manera d'eixir endavant, assegura en un vídeo el seu canal de YouTube. Després de 2 anys i mig d'estar a Los Angeles, a Gemma Marín li van somriure la vida. Aconseguir rodar un anunci de Nespresso junt amb George Clooney i Danny DeVito. No obstant això, abans de triomfar als Estats Units i actuar junt amb grans de Hollywood, Marín ja va treballar per a sèries autonòmiques com Negocis de família a la televisió valenciana i nacionals com Aida o La que se avecina. Ja se sap, qui no s'arrisca no guanya. Intervenció 4. Fins fa poc la podíem veure embarassada i ballant amb la seva parella sentimental, el boxejador Parament Israel Dufus, però farà cosa d'un mes que va donar a llum a Alexandra. Ara continua pujant vídeos a la seva xarxa social junt a la seva parella amb la filla als braços. Els vídeos compten amb milions de reproduccions. A començaments de març, la valenciana actriu i ballarina va decidir obrir-se un canal de YouTube. Gemma ja compta amb vora 12.000 subscriptors i el primer vídeo és el mateix en el qual apareix ballant embarassada de 22 setmanes. El segon audiovisual és una mena de carta de presentació en què explica a Espanya que no trobava feina d'actriu i va prendre la difícil però encertada decisió de mudar-se als Estats Units.